Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics TGN, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquesta setmana volem parlar de la campanya La meva regla, les meves regles, aprofitant que el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona ha llançat aquesta campanya, que és nova, que és novedosa i que va sortir en motiu també i en el marc del Dia de la Dona. I per parlar-ne ens acompanya Tània Piqué, que és vicepresidenta del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Benvinguda. Hola, molt bon dia. Moltes gràcies. Si et sembla, comencem doncs explicant aquesta campanya que també s'ha llançat una mica en el marc, no?, i aprofitant doncs l'arribada ja passada del Dia de la Dona. Sí, exactament. La campanya va començar el 4 de març, just la setmana en què celebrava el Dia de la Mundial de la Dona, el dia 8, i bé, l'acció s'emmarca doncs dins del Pla d'Equitat Menstrual i Climateri de 2023-2025 i l'objectiu d'aquest pla és garantir doncs l'equitat menstrual a totes les dones i persones menstruants. És una iniciativa del Departament d'Igualtat i Feminismes i en aquest context doncs va firmar un conveni amb el Consell de Farmacèutics de Catalunya per assolir doncs aquests objectius, no?, dintre d'aquest context. Els tres objectius bàsics són abordar la pobresa menstrual, perquè és una realitat que aquí a Catalunya doncs hi ha un accés difícil amb aquests productes. Després també és el fet de l'estalvi, de la sostenibilitat i de cuidar el planeta. La quantitat de residus quan utilitzem productes menstruals d'un sol ús, com són els compreses o els tampons, doncs és molt més gran que no pas quan utilitzem productes reutilitzables, i aquest és un dels objectius per donar a conèixer-los dins de la campanya. I l'altre doncs també és l'educació sexual, no?, i el coneixement una mica del propi cos, el trencar molts tabús o moltes coses doncs que realment doncs potser no coneixem o per desinformació no tenim, no?, i abordar doncs també aquest problema de desinformació. Anem desgranant una mica aquests objectius. El principal és la importància de la implicació, no?, també de vosaltres des del Col·legi de Farmacèutics en la formació dels diversos professionals en aquest tipus de campanyes. Sí, exacte. Abans de començar la campanya vam tenir tota una sèrie de formació per part de professionals del Departament d'Igualtat i Feminismes i ens van doncs informar sobre tot el que són els productes, tot i nosaltres ja de conèixer-nos una mica, doncs ens van transmetre doncs aquest context, no?, aquesta visió des del pla d'equitat menstrual doncs per poder transmetre doncs als nostres usuaris que venen a les farmàcies, poder-los transmetre correctament aquest missatge. I doncs després de la formació tenim tota una sèrie de materials i consells a donar doncs molt més actualitzats, que realment doncs aquí el professional doncs de salut, que en aquest cas doncs parlem de salut sexual, no?, doncs també és molt important que la fem, aquesta educació sanitària. Al final és el que sempre destaquem, que els professionals de farmàcia, les oficines de farmàcia són el lloc més proper a la ciutadania, no? Exacte. I aquest doncs també és un dels objectius, que realment el professional farmacèutic sigui el que lliura el producte gratuïtament, però que també orienti en la tria del producte a la persona que menstruant i que l'informi sobre les condicions d'ús d'aquest producte, sobretot si és del seu desconeixement o no l'ha utilitzat mai. És una campanya que és nova en el món, realment. Llavors, això ho ha dit molt també el Departament d'Igualtat i Feminismes, que és una novetat i d'això l'orgull, no?, de realment doncs abordar aquest tema. És una primícia, és una novetat a nivell Catalunya, a nivell espanyol i a nivell mundial. Per tant, doncs, és la primera vegada. Quin balanç feu des de que ja es va posar en marxa fins a dia d'avui? Bueno, doncs positiu. Realment vam començar el 4 de març i ja s'han dispensat o s'han donat un munt de productes. Realment és curiós les dades, no?, que realment doncs les copes, les calcetes menstruals, que són els tres productes, que això no ho hem explicat, que són els que s'ofereixen, no?, les copes menstruals, les calces reutilitzables i les compreses reutilitzables. Llavors, doncs tenen una sortida realment les que més, les calcetes menstruals, després les copes i després les compreses. I realment l'acceptació és molt bona. Les usuàries i els usuaris que venen preguntant sobre la campanya estan contents, proven, tenen paciència a l'hora d'esperar, que clar, també teníem nosaltres un estoc inicial i a vegades és sota demanda, perquè per controlar doncs aquests estocs i que arribi a tot arreu, que la xarxa de farmàcies, com que arriba a tot arreu, doncs ha d'estar equilibrat, que aquests productes estiguin a tot arreu, no concentrats en uns llocs, i realment doncs l'acceptació és molt positiva.
Aprecieu que encara és un tema prou tabú o que hi ha desconeixement? No sé si sobretot als grups d'edat més joves pues, encara els hi costa apropar-se, a preguntar... Jo crec que sí. De fet, un estudi a nivell nacional d'equitat menstrual ho determina, que a nivell espanyol quasi un 50% de les persones enquestades manifesten que alguna vegada havien tingut algun problema, alguna discriminació pel fet de tenir la menstruació. Llavors, bueno, pot ser que en grups potser més joves doncs no sigui tant, potser, no? Però bueno, depèn dels grups de població. Llavors, realment sí que hi ha incidència en què això doncs passa, no? Que realment hi ha aquest tipus de tabú. I aquí doncs també estem les farmàcies per poder trencar aquests tabús, no? Realment les informacions, les preguntes que ens fan, el com se posa la copa menstrual, per exemple, el com utilitzar-la, el contacte doncs amb el propi cos, no? Amb la sang, el fet de que la sang doncs sempre ha sigut com una vergonya d'haver d'amagar, doncs no ha de ser així. El tenir la menstruació és una cosa que no t'ha de privar de fer cap cosa quotidiana que tu facis a diari, ni que t'ha de fer mal. Per tant, si en algun moment és dolorosa i t'evita o te limita en fer la teva vida normal, has de consultar l'especialista, perquè això també és un problema que et pot crear, no? Psicològicament, físicament o inclús a nivell de diagnòstic. Si tu normalitzes un dolor, fa que doncs, no li donis importància, no el tractis, no facis que et mirin i que realment doncs, puguis doncs, diagnosticar un problema major com pot ser doncs, una endometriosi, per exemple. No? Doncs això és important. Hem de ser conscients tots que la menstruació és una cosa habitual, normal, no és cap moment del teu cicle en el que hagis d'estar pitjor ni hagis d'evitar fer coses que fas quan no la tens, no? Al final normalitzar, no? Com exacte. Molts altres camps, i per això campanyes com aquesta. Què més podem explicar? Perquè el nom en si de la campanya també hi diu molt. El nom, la meva regla, les meves regles. Bueno, podem explicar una mica el que són els productes utilitzats, si vols, són o com l'usuari que crec que, bueno, ara com que ja s'ha començat la campanya, ja està tothom bastant assabentat de com ha d'anar a la farmàcia, però per si de cas algú doncs, no ho sap, és simplement doncs, el codi QR que s'ha de descarregar des de l'aplicació de La Meva Salut. Està dirigit a persones, a dones i persones menstruants des dels 10 fins als 60 anys. Per tant, totes aquestes persones, quan descarreguen l'aplicació de La Meva Salut, hi troben l'indicador de la campanya i poden descarregar el QR. Llavors se dirigeixen a la farmàcia i normalment en qüestió d'un dia o dos aquest producte s'encarrega, si no el tenen en estoc, s'encarrega i aquesta persona el pot anar a recollir. Ja per acabar, quin missatge final per als seguidors, als oients que ens estiguin seguint, escoltant, podem llançar des d'aquí? Doncs sobretot el que hem comentat, jo crec que és reforçar el fet del coneixement del propi cos i de normalitzar el que és la menstruació. És important com hem dit, la sostenibilitat, el concepte de sostenibilitat i el concepte d'educació sexual i d'informació. La desinformació fa que tinguem aquests prejudicis a vegades o aquests problemes de, doncs, bueno, de quan una persona té la menstruació doncs, de poder-la veure que li passa alguna cosa, de cuidar-la més o de que estava malalta i no és el cas. És una persona que té la menstruació, és una cosa a normalitzar i totalment important a abordar i a parlar-ne sense tabús i sense problemes. I que, com sempre, doncs, si hi ha qualsevol dubte, doncs, poden consultar la vostra web o aproximar-se a qualsevol de les oficines de farmàcia. Evidentment, davant de qualsevol dubte, consulti el seu farmacèutic. Gràcies. Tània Piqué, vicepresidenta del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, gràcies per haver-nos acompanyat, per haver-nos donat més detalls d'aquesta doncs, campanya que està funcionant molt bé i doncs, que donem l'enhorabona també des d'aquí als professionals farmacèutics. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. A vosaltres, sí. Novament, com sempre, gràcies per el vostre seguiment. Ens acomiadem fins la propera setmana al Col·legi de Farmacèutics de Tarragona en aquest podcast Farmacèutics TGN. Fins la propera.